de discurs és més preocupant perquè té uns efectes perversos sobre els ciutadans, de la transparència i el consens a l'opacitat i l'imposició. I imposar una llei que afecta exclusivament a propietats privades té molt poc de democràtic i molt de radical, senyora Armengol. Per això creu que l'avantprojecte de declaració de Parc Natural Estret Salobrar de Campos respon a la seva política de consens? Senyora presidenta, la seva voluntat de diàleg és tan gran que estan tramitant un canvi de llei perquè no sigui necessari l'acord del 50% dels propietaris. Tenen tantes ganes de dialogar que incompleixen la LECO en el sentit d'elaborar primer un pont i després la declaració de parc natural, sense justificar-ho. A on són els estudis medioambientals i enològics que havien d'acompanyar aquesta llei? No les tenen o les amaguen? En base a que justifiquen que és una àrea degradada? A on són els estudis de mobilitat? Saben que han planificat un pàrquing a una zona inundable? I una altra a l'única zona on es pot veure celebrar des de la carretera i posaran 400 cotxes? Saben que estan reduint més del 50% de les places d'aparcament afectant a l'economia de la zona mentre empren més hectàrees i consumeixen més territori? Li ha contat al seu conseller quan va anar a la reunió de Campos que el 99% de les intervencions van ser en contra? Deu ser que tots tenim una mentalitat molt antiga a Campos. Però li ha contat o li ha amagat? O li ha amagat? Perquè Ventura també li està amagant com li va amagar aquest projecte de llei, senyora presidenta, del que vostè no coneixia pràcticament res el dia que se va presentar. Li ha dit al seu conseller que va deixar en ridícul aquest govern a Campos a una reunió cronometrada on va dir que la decisió ja estava presa? De quin consens m'aixerra si la decisió està presa? Senyora Armengol, aquí sí que li demano. Faci un temps. Estret fa més de 30 anys que està protegit i així volem tots que segueixi sent. Però agafi vostè el mando d'aquesta llei tan important. No deixi que el conseller, amb aquesta voluntat de posar-se una medalla a la seva vanitat, utilitzi aquesta llei. Facin un pont. Facin un pont des del consens i des del diàleg amb tots els afectats. I com va dir un dels propietaris, no sé si mentalitat antiga o no, que hi havia a la reunió de Campos, si es trenc a dia d'avui està així. Si avui es trenc a la postal de Mallorca, no és ni per les lleis dels polítics ni per les normes dels tècnics. És perquè generacions i generacions de campaners han volgut que el trenc sigui conservat. Per tant, no castiguin en aquests propietaris, no castiguin en aquests propietaris que han fet possible la conservació i la preservació dels trencs com avui coneixen. Els compensi ben igual que compensi el poble de Campos.